poden pensar que s'anem a avorrir moltíssim, perquè han presentat un tipus que no para d'estudiar i d'estar en màsters i cursos i coses d'aquestes, però jo espero que no siga estrictament avorrit, espero que puguem aterrar les coses a peu d'obra, és a dir, el que li fa falta a una empresa, no la teoria general del dret, que això està molt bé, però està molt bé per a les aules universitàries, no per a sí, i he de dir-los que és un plaer estar avui així perquè és obligació de la universitat i des que som universitaris retornar a la societat allò que la societat ens dona, en els seus impostos, en el seu suport, en la seva activitat. I per tant, traure les aules al carrer, traure les aules a pasturar una miqueta, no és tan mal, sinó tot el contrari. Per tant, jo procuraré en 50 minuts màxim el tractar de fer-los unes pinzellades sobre això que ens interessa i que ens porta avui així junts. D'altra banda, com els han dit, aquell que la fam l'apreta té per allà un menjar, estem en un context, en aquest sentit, formal i informal, poden, jo no, però vostès sí que poden, però jo això ja ho sabia, vinc dinat a l'europea, jo he dinat a les 12, per mi no patisquen, jo estic ja quasi en l'hora de berenar. Bé, abans de parlar de protecció de dades, crec que és important que entenguem on estem. En un context comarcal, jo soc d'una comarca, jo soc de la Ribera, sembla que tot allò que té a veure amb protecció de dades, tecnologia, a voltes, des del prejudici podem pensar que està lluny i no està lluny, cada dia està més prop. Cada dia hi ha un conjunt de tecnologies que van estar influint en les coses que fem, ens agrada o no. Podem pensar que, què va afectar-me a mi això si la meva empresa es dedica a l'activitat X. Bé, la meva empresa que es dedica a l'activitat X abans de 10 anys tindrà vehicles que estaran absolutament dirigits a través del GPS per la Direcció General de Tràfic i no podrà decidir quines són les seues rutes d'aproximació a una ciutat, ho decidirà algú per ell. I la nostra empresa, tot i que no siga molt tecnològica, en la seva cadena de valor va dependre de subministres i de processos que estan automatitzats en altres empreses. De vegades pot ser que el meu no siga aparentment tecnològic, però que m'arribi un determinat producte, una determinada matèria prima bàsica per a la meva empresa, depèn de processos que estan altament informatitzats. I cada volta més, en l'entorn de comerç adreçat a client final, la customització, és a dir, saber què és allò que el meu client vol, és més important. Saben vostès quin és el secret d'Amazon? El secret d'Amazon ja el coneixien la gent del meu poble quan anava a collir i eixia a la placeta a les 5 del matí. El secret d'Amazon consisteix en que quan jo no sé vostès quina experiència tenen, però la meva, 5 del matí, Alzira, placeta, senyor que entra per la porta del bar i el senyor que estava a l'altra costa de la barra li posava un tallat en un sol i sombra. No tenia que dir res. Només dia res quan aquest dia volia una cosa diferent. Això fa Amazon. El que passa és que Amazon prefereix aquesta informàtica. Amazon, quan jo me connecte, ja sap que compra i m'ofereix els productes que jo vull comprar. I me diu que compra aquella gent que compra el que jo compra. Utilitza tecnologia per a customitzar al servei del client allò que està fent. Cada volta més, aquest tipus de tecnologies van arribar o estan arribant ja al comerç local. Si a més el comerç local vol pegar el bot a internet, vol tindre relacions amb els seus clients en una xarxa social o vol simplement vendre a través d'un mercat digital, ha d'aplicar aquesta normativa. Perquè tot això està passant. En el que tenen les fotos són tecnologies que estan ajudant a això. Veuran, no vaig estendre molt, però el que està dalt a la meva esquerra, per allà, que pareix una targeta, efectivament és una etiqueta, ho estan vostès adquirint ja cada dia quan entren en una tenda de Decathlon. Han observat que en Decathlon les caixes ja no tenen lector òptic? Ja no hi ha una llumeta roja? Hi ha una etiqueta RFID, s'activen per radiofreqüència, no lligen res. Són ones de ràdio que passen la informació. I en aquests moments hi ha tecnologia que permet tindre cada producte en una etiqueta d'aquesta classe. Si quan arriben a casa no tallen aquesta etiqueta, qualsevol tercer que tinga un lector de RFID podria saber quina roba porten, marca, model o comprar, etc. Estarien revelant informació personal. De fet, no sé si algú o algú de la seva família treballa en Decathlon, però en Decathlon, Mercadona i altres llocs l'ofici de caixer està portat a l'extinció. Tard o d'hora, gràcies a les etiquetes RFID, la compra serà automàtica. Ja n'hi entén des d'Amazon on això passa. Ho arriba, es geolocalitza en el seu mòbil, agarra el que vol de les estanteries i ix per la porta sense pagar res ni dir-li res a ningú. El sistema ja sap que algú ha comprat alguna cosa. I això arribarà al comerç local. Arribarà el dia en què, atén d'arribar algú, s'emportarà el que siga, estarà logat
Això s'apuntarà al seu compte i eixirà i ja el mòbil ja ho pagarà a través del banc. Són tecnologies gràcies a això disponibles. El mòbil és una plataforma de pagament que ja s'incorpora. Tard o d'hora desapareixeran fins i tot les targetes de crèdit. De fet, el mòbil compta tot sobre nosaltres, compta la nostra vida. No els recomano que facin el que jo, no sàpiguen el que fa el seu mòbil perquè viuran en una neurosi permanent respecte de quanta gent arreu del món està accedint a les nostres tecnologies. Però al mateix temps, des de la perspectiva comercial, el mòbil està oferint recursos, aplicacions mòbils, maneres de fer les coses que ajuden al comerç. De fet, una inversió dels pobles està seguint en aplicacions mòbils per a la interacció amb l'Ajuntament, per posar un exemple clar de fins a quin punt el telèfon està centralitzant les coses. I tot això es produirà en un món en el que anem a tindre a la nostra disposició dues tecnologies que són molt importants de les que tenim aquí. Vaig a referir-me a aquestes dos, sobretot. Una és cloud computing, computació en el núvol, i l'altra és big data. La computació en el núvol està canviant-nos ja a tots la vida. És a dir, estem a punt d'arribar a un context en el que, afortunada o dissortadament, les nostres màquines, els nostres ordenadors, lluny d'estar en local, estaran connectades a un sistema remot on passarà tot. Això té avantatges i desavantatges. Els desavantatges és que la tenda local, l'APP de torn, ho passarà malament, perquè cada volta es demanarà menys informàtica bàsica i més informàtica orientada a connectar-se a la xarxa. Ja no fan falta entitats que presten manteniment. Vostès ja sabran que el sistema de comptabilitat per defecte més venut en Espanya, que és el d'una multinacional que era primera espanyola i després va ser comprada per uns anglesos, està anant-se'n cada volta més al núvol, de manera que la comptabilitat ja no passa en la màquina de sinó cada volta més en els servidors d'aquesta empresa. Això té, insisteix, desavantatges, però també molts avantatges. Ja no estic limitat, ja no necessito un ordenador, tinc molts ordenadors a la meva disposició, tinc capacitat de còmput, puc muntar tendes virtuals. Totes les restriccions que abans tenia, que eren tecnològiques, ara quasi és quiero mi tienda virtual. I ho va, i n'hi ha un proveïdor de tendes que li la munta, li la personalitza, té un cloud computing que li ajuda i fins i tot a final de mes paga per consum l'ús de cloud de la mateixa manera que paga per consum la llum i l'aigua, abaratint costos. Això està al nostre abast. Però també Big Data. Cada volta més en el nostre alrededor estan desenvolupant-se activitats que van a ser determinants per al futur de moltes coses. N'hi ha un conegut experiment d'un banc que s'anomena de BBVA que va estudiar el consum, està en internet, és un vídeo en YouTube, va estudiar el consum de targetes en una ciutat durant 15 dies. Va assignar un valor en colors roig, verd, als horaris i tipus de consum, de manera que podia distingir entre quan compres el pa o quan estàs fent un cubata, i va fer un mapa de consum de la ciutat. Què vol dir? Vol dir que tenim un conjunt de dades que no són dades estrictament econòmiques, però que ens poden ajudar ja. Ja sabem per on circula la gent, a on s'aparca millor, què se compra, a quines hores i en quin barri. Tenim informació climàtica, ambiental, de la Direcció General de Tràfic, de Salut. Cada volta tenim més dades que permeteixen avaluar la viabilitat d'un negoci no per mera intuïció, sinó a partir d'estratègies basades en dades. No sé el que tardarà això en arribar al nostre abast, a l'abast d'una pime, però hauria d'arribar. Hauria d'arribar el moment en el que un emprenedor puga tindre un consell respecte d'aquesta tenda que vol posar, on l'hauria de posar. No, mire, de tota la vida en la meva família són pescaters i volen muntar una peixateria. I tenint aquest ofici, tenint aquestes capacitats, com és que la peixateria fracassa? Bueno, és que potser resulta que en el barri on llogares la tenda aquesta necessitat ja estava coberta, perquè tenies un competidor al costat, perquè consumeixen poc de peix. A lo millor senzillament és que t'has equivocat de barri, no de capacitats, no d'habilitats. De fet, ja tenim experiències prèvies en el territori d'allò tecnològic que demostren com una petita empresa pot internacionalitzar-se, trobar nichos de mercat i obtindre avantatges competitives. Perdonen que poso un exemple local, però jo soc d'on soc, que és de la Ribera, i no puc no posar exemples del meu territori, tot i que no del meu poble, dissortadament. Naranjas Lola. El sona el concepte? Veuran, Naranjas Lola és un negoci d'un senyor
que va descobrir 2 o 3 coses que eren evidents, però que ningú havia pensat. Primer, que si tens menys de 50 fanecades en estos moments o en els últims 20 anys en la comunitat autònoma valenciana, eres pobre. Que les explotacions viables per a un camperol tenen que tindre més de 200 fanecades. Perquè en 50 fanecades no traus ni pel jornal. 2, que els assentadors, els magatzems, compren al preu que es dona la gana. I això determina que moltes voltes les taronges es queden en l'arbre. A no ser que tu estigues disposat a comprar d'una manera tradicional, que és a la baixa, en el que no sé com ho diuen en el seu poble, en el meu poble es diu comprar a ull i fer una alfarrassa. El comprador ve, diu, jo te pague tantes arrobes, isquen les que isquen, quasi sempre guanya el que compra, com és lògic, no em pareix ni bé ni mal, fa part del negoci. Doncs estos senyors decidiren que què passaria si en lloc de fer això, me muntara una tenda en internet on la gent poguera comprar-me les taronges per caixons, on les taronges no passaren per la càmera, i no sé si és el que saben vostès de taronges, però una taronja que ha passat per la càmera s'ha collit en verd, i per molt que el fred de la càmera ajuden, mai agarrarà dolçor. Les collirem en l'arbre i les enviarem a Madrid. Madrid està poblat, jo he treballat allí, com els han dit, per un conjunt de persones que quan tu obris una taronja collida de l'arbre i comença a fer olor, apareixen per el teu despatx com si foren mosques dient què és això. Resultat, va passar de ser un pobre amb 50 fanegades a un negoci molt pròsper que enviava les taronges a client final a través de Seur. I que el client estava disposat a pagar perquè el preu que pagava en el mercat per la mateixa taronja roïn era el mateix. Què vull dir-los en aquest exemple? I observen que no hem parlat encara de protecció de dades. Que la tecnologia està revolucionant la manera en la que el petit comerç, en la que les pimes, en la que els negocis evolucionen i canvien. Que cada volta n'hi haurà més processos altament intensius en tecnologia i empreses innovadores basades en tecnologia. I que això determina ineludiblement tractar dades. La tecnologia demana tractar dades i tractar dades personals. I això és el que justifica el que hi hagi normes que regulen la protecció de dades. Perquè, clar, jo aquí, com que he vingut a parlar en positiu, no els he parlat dels exemples negatius d'això. Però vostès saben, algú té instal·lada la linterna o l'aplicació de l'espejo? Saben a què accedeixen aquestes aplicacions? Qui són? La seva llista de telèfons, geolocalització i altres aplicacions mòbils. Va encendre una llinterna? No sé, és a dir, no sé, necessiten la geolocalització per decidir la intensitat de la llum, això o... I l'espill per què necessita geolocalitzar i tindrà la llista d'accessos? Per a dir-te, mira, avui farà humitat, avui no tallisses el monyo. O enviar-li totes les teves amistats que guapa està avui. És per això? No, estem pagant en dades. És un negoci basat en l'ús de dades i és un negoci lícit, però estem donant multitud de dades per aquí. Per quina raó pensen vostès que molts col·legis publiquen fotos dels xiquets feliços en la web? Perquè veritat que a molts de vostès se'ls han demanat permís per a publicar fotos en la web del col·le. Hi ha alguna raó? Vostès coneixen alguna assignatura en la qual els seus fills destacaran gràcies a que se'ls ha agarrat una foto i s'ha pujat a la web? Alguna? Se'ls passa pel cap? No sé, educació física, jo què sé. N'hi ha alguna cosa en la llei orgànica que regula el dret a l'educació que diga que és necessari pujar la foto d'un menor a una web d'un col·legi? No. Per això s'anomena explotació comercial de la imatge d'un menor. Ho disfressem de permís dels pares perquè mola molt pujar fotos a la web, però no. El que volem és tindre fotos de xiquets feliços en la pàgina web del col·le, que li demostren a qui vulgui matricular el seu fill en aquest col·le que en aquest col·le els xiquets estan feliços. Per això tota la vida s'ha dit publicitat, parlem en un context d'empresa, és això o no publicitat? Però per fer aquesta publicitat hem de tractar dades, hem d'informar als pares, hem de demanar-los consentiment, ens han de dir lliurement que sí, lliurement, no això de, ui, és que m'has dit que no i ara el teu fill serà el raro del col·le. Això no és lliurement. Això és t'estic obligant. Hi ha una sèrie de regles. I per què és important això? Perquè protegem alguna cosa. Jo no sé si preguntar-ho ara, però sí, vaig a preguntar-ho en realitat. Quin és el bé més valuós, què és el que més val de la seva empresa? Què és el que millor protegeixen?
Diria alguna bestiesa si diguera que el que més protegeixen usualment és la recaudació del dia? M'equivocaria si diguera que la recaudació del dia va a una caixa fort, especialment si van al banc una volta a la setmana? I si jo a continuació els preguntara i què els faria més mal? Que vinga algú posat en un passamuntanyes i els furte la recaudació del dia? O que un treballador desleal copie-pegue tota la llista de clients i es munta una empresa en el poble del costat i es furte tots els clients? I a la vista d'esta pregunta que vostès han contestat de manera evident a això, ara els pregunto jo, què protegeixen més? La recaudació del dia o la llista de clients? Perquè quan parlem de protecció de dades, estem parlant d'això. No estem parlant de soles de burocràcia, d'un conjunt d'obligacions que es plantegen. No. Estem parlant de protegir informació valuosa i estem parlant de protegir persones. Perquè, clar, n'hi ha llocs on la nostra activitat no és banal, n'hi ha llocs on sí, on la repercussió de que es filtra una dada d'una persona és relativament poc important. No sé, que es filtren les dades d'un client d'un videoclub no pareix una cosa massa important, veritat? I si és consumidor de la secció de pel·lícules porno? Comença la cosa a canviar? I quin és el plantejament en termes reputacionals de la meva empresa si es publica en premsa que les fitxes dels meus clients han aparegut en la basura? I que, clar, ara tot el poble sap quines pel·lícules porno veia el Ricard Martínez. La cosa comença a canviar, no? No us pareix? Que el tipus de relació que mantenim en la informació que tractem comença a canviar? Tot això es produeix en un context en el que han d'entendre, i entrem ja immediatament en el reglament, que és el que ens porta avui així, que en el nostre sistema legal el dret a la protecció de dades és un dret fonamental i en la Unió Europea és un dret molt important en termes polítics i jurídics. Els drets fonamentals en el sistema jurídic tenen la màxima protecció i en aquest cas, a més de tindre la màxima protecció com a dret fonamental, té tota una infraestructura normativa i administrativa alrededor per protegir aquest dret. La infraestructura legal és la Llei Orgànica de Protecció de Dades, que ara es modificarà i es quedarà com una norma complementària, i el Reglament General de Protecció de Dades, que és una norma europea. Això vol dir que és la mateixa norma, la mateixa regla en 28 estats de la Unió, pròximament 27, però a dia d'avui 28. Mateixes regles per a tots, en Espanya o en Europa, en qualsevol país. I a més, té al voltant una infraestructura de protecció que són les autoritats de protecció de dades, les agències de protecció de dades, que se n'ocupen de tutelar administrativament això. De la mateixa manera que jo quan tinc un problema de consum me'n puc anar a l'Organització de Defensa de Consumidors o als serveis municipals de consum, quan tinc un problema de protecció de dades puc acudir a estos senyors que estan aquí, que és l'Agència Espanyola de Protecció de Dades. N'hi ha una part de la que només parlaré ara un segon i els explicaré per què. Estos senyors tenen potestat d'investigació i tenen potestat de sanció. Per a la nostra tranquil·litat es diré que reben a l'any unes 7.000 denúncies, tramiten efectivament uns 900 expedients i posen entre 700 i 800 multes a l'any. Per tant, des d'aquesta perspectiva no s'haurien d'angoixar massa i, per suposat, si algú ve a oferir-los serveis de consultoria en protecció de dades i els amenaça en les multes, és aquell en qui no han de confiar. Perquè l'últim argument per a contractar algú que m'ajuda en protecció de dades és que vingui amenaçant-me. No els oculta que es diran que poden poner hasta 20 milions d'euros en multa. El que no es dirà a aquesta persona és que el reglament preveu la possibilitat de no sancionar quan l'organització posa bona voluntat per a complir i modula moltíssim les sancions per tal que les autoritats no vagin tancant pimes. De manera que en Espanya la sanció més habitual a pimes ha estat entre els 600 i els 6.000 euros. Sí, quan l'han fet grossa els han caigut 60.000. I ara en la nova llei es diran que es poden col·locar fins a 20 milions de multa. Com vostès comprendran, les multes de 20 milions no les han pensat per al comerç local. Les han pensat per a certes companyies que vostès ja tenen en el cap. I a més han fet una cosa molt interessant, i és que poden posar-se multes d'això
o d'un percentatge dels incomes, dels ingressos anuals, de fins al 4%. Això que pareix una cosa incomprensible va permetre a les autoritats de protecció de dades modular les sancions quan les posen a pimes. Per què? Perquè el 4% a una companyia, no anem a posar les que estem pensant vostès, anem a dir-ne una local, el 4% dels ingressos anuals de Mercadona són molts milions d'euros. Però l'1% dels ingressos anuals d'una pime, per molt que piquen, no són milions, solen ser una quantitat proporcional i assumible. Per tant, el règim sancionador no està pensat per a castigar-los, està pensat per a que es complisquen les normes. De manera que si algú ve i el seu argument de venda dels serveis és te van a multar, jo personalment li tancaria la porta. Vostès són lliures de fer el que vulguin, però a mi almenys no m'agrada que vinguin a ma casa a amenaçar-me. No sé a vostès, però a mi no m'agrada. Dit això, què hem de fer? Veuran, si vostès no havien fet res en protecció de dades, el que han de fer és gestionar el canvi. No facin molt de cas d'esta diapositiva, és una pedanteria que té que veure una cosa que es diu model de Kotter per a la gestió del canvi, però la idea bàsica és, m'he de posar a fer feina en això, a veure quina feina és. He de plantejar-me que això és important i que en funció, ho he de complir en qualsevol cas, si tracta de dades personals, ara explicaré què vol dir això, però m'he de plantejar que quan més visible sigui el meu negoci, més raons tindré per a complir aquesta norma, perquè més visible serà si ho estic fent bé o no ho estic fent bé. I des d'aquest punt de vista això és important. I m'he de plantejar quins petits o grans canvis he de fer per a que això funcioni. El primer és, diguem-ne, ho hauria d'haver preguntat al principi, perquè ara ja he contat dos bromes, ara ja pareix una cosa amable, però quants dels que han vingut així, seguint sincers, alçarien la mà i digué, han vingut així com en ràbia, com en malícia, caguen la punyeta això de la protecció de dades? Que conyazo, estic obligat. Mentisc? Veritat que no mentisc? Clar, el plantejament és, me ho he d'agarrar així o m'he d'agarrar com una oportunitat de canviar complint la norma, assegurar-me de complir la norma, per exemple, en estratègies a curt termini. Tinc una pàgina web, anem a canviar les polítiques de privacitat. Anem a fer coses que siguin assumibles, que siguin assequibles si me les faig jo o si me les fa un tercer. Perquè el que ningú us conta mai, i és el que jo volia contar-vos abans d'entrar en matèria, és per què això de la protecció de dades pot ser una inversió, pot ser una oportunitat i no una despesa. Comprendre que si aquí, diguem-ne, estic parlant amb determinats negocis, amb determinades empreses que tenen, diguem-ho així, una operativa molt tradicional. Mira, és que jo em dedico a vendre pa, jo tinc un forn, jo les dades que tracte és que me sé de memòria quants pans vol la tia Tonica tots els dies pel matí. Pues segurament siga poc útil, siga poc estratègic en aquest sentit. Però també és cert que a mesura que vagin cap al món d'internet, jo tinc una web, els clients me poden fer preguntes, tinc un espai en Facebook on interactuo amb la gent, això va adquirint importància, vaig manejant més informació. I aquesta norma, el que me diu en la pràctica és com gestiona aquesta informació. I clar, el primer que hauria de pensar, com els he dit al principi, és que la informació és una cosa valuosa. I ja veurem que el reglament me diu aplica mesures de seguretat. Clar, és a dir, tinc la caixa fort per a les dades. Per què? Perquè te les poden furtar. I perquè a mesura que el seu negoci depenga d'aquesta informació, les decisions del seu negoci també. És a dir, no els pot passar, i a mi m'ha passat, vostès han estat alguna volta darrere un mostrador on han anat a queixar-se de que no els havia arribat un producte, la persona que estava a l'altre costat ha mirat l'ordenador i diu, pues el ordenador dice que sí. Mira, escolta, sabré jo, estic en ma casa, l'ordenador le dirà que sí, però jo no ho dic. Ah, no, pues si l'ordenador me dice que sí, val? És a dir, quan jo manege bona informació o quan jo soc respetuós en la informació que tracte, tinc la confiança del meu client. Puc prendre decisions. I estic segur que estic prenent aquestes decisions correctament. Insistisc, segons els nivells empresarials, això pot ser més important o menys. Cada dia estem assistint a quin és el resultat de prendre males decisions o de no tindre bons sistemes d'informació.
A quanta gent per error l'estan posant en llistes de morosos companyies de telecomunicacions? Jo ara mateix tinc un cas en la família, no vaig a dir quina companyia és. Val? Què passa amb aquestes persones? El cas immediat en la meva família, això es pot contar públicament, perquè ho he contat en Twitter públicament, és que un crió de 7 anys que acaba d'eixir d'un hospital no pot veure la tele. Perquè algú s'ha equivocat en la companyia i ha tallat la tele. Té que estar en reposo en casa i no pot veure dibujitos. Hi ha que portar-li vídeos, però el que ell veia, tot això no pot veure-ho. Perquè algú s'ha equivocat. Perquè han fet un pagament a través del sistema de pagament mòbil i no consta. Però l'han fet. I en el banc sí que costa el moviment. Però és que si aquesta persona demà tinguera una idea de negoci i anar a demanar un préstec, li'l denegarien. I els que estan aquí tenen un negoci saben perfectament que la qüestió no és si te donen el préstec o no, és que a voltes si te'l donen 6 mesos després ja no t'aprofita. Tu el necessites ara. I ara és la diferència entre triomfar en els negocis o fracassar. No d'aquí 3 mesos, no d'ací 6 mesos, no d'ací 9 mesos. És a dir, una mala errada en la gestió de la informació pot arruïnar-li la vida a algú. Per tant, és important confiar en que aquesta informació siga adient. Això ens proporciona qualitat. També ens permet saber quins riscos tenim. Insistís, parlem de seguretat ara. Jo fa poc veia una cosa molt divertida i era un senyor que es queixava d'un ransomware. No sé si coneixen el concepte. Tenia un ordenador connectat a internet, havia instal·lat algo i de sobte li he vist un lletrerer fantàstic que deia: tu ordenador està secuestrado. O nos pagas 2 bitcoin o lo que no sé cuántos, o te vas a quedar fotut. I el senyor confessava que havia pagat. Y la locutora de la televisión le decía: bueno, ¿y qué ha hecho a continuación? Desconectar el ordenador de internet, que ni puñetera falta me hacía que estuviera conectado. Havia aplicat una regla de seguretat molt lògica. Si aquest ordenador tenia informació fonamental per a la seva empresa i no necessitava estar connectat a internet, per a què connectar-lo? Podia haver aplicat altres mesures: no instal·lar software que desconeixia, no confiar en estranys, tindre un bon antivirus. Podia haver fet moltes coses. Al final ha decidit la cura, pues això, de burro. Si no està connectat, ja no tinc problemes. Val? Però el que ens explica això és que si hem de pensar en aplicar la norma de protecció de dades, i explicaré això després, no en molt de detall, però sí ho explicaré, una de les coses que hem de pensar és en les mesures de seguretat. Qui accedeix a les dades, tinc permisos, qui no accedeix, tinc usuari i contrasenya, de quina manera es gestionen, fan còpia de seguretat als seus sistemes? Sí? En un pendrive? En el núvol o en un pendrive? Qui les fa en un pendrive? I de les persones que les fan en un pendrive, qui les fa en un únic pendrive? En un únic pendrive i el mateix. És a dir, perquè s'han plantejat que si fas còpia de seguretat en un pendrive hi ha que tindre com a mínim 2 pendrives? Uno per la setmana 1, uno per la setmana 2, el següent per la setmana 3. Perquè què passa si casca el pendrive i l'ordenador al mateix temps? Què passa si tinc un incendi el dia que estic fent la còpia de seguretat en l'únic pendrive en el que tinc còpia de seguretat? Pues passa. La qüestió és què passa. Per tant, quan estem parlant del reglament de protecció de dades i de mesures de seguretat, estem pensant ja en aquest tipus de coses. Així hi ha gent que ja posava cara de que està fent-la en el núvol. No sé si m'equivoque. Val? És a dir, estic buscant un tercer de confiança que m'ajuda a assegurar-me de que aquesta informació la tinc. Però és que d'aquestes coses parla el reglament. D'aquestes coses parla el reglament i per això és important fer aquestes coses. L'Agència de Protecció de Dades té una sèrie de recomanacions bàsiques que hi ha que fer. Val? Parlen del delegat, parlen del registre d'activitats, ara parlarem de tot això. Parlen d'uns passos que no tenen per què ser ixos ni d'aquesta matèria. Jo vull parlar-los d'aquests passos immediatament. La primera cosa que hauran sentit parlar-ne molt és del delegado de protecció de datos. ¿Vale? Y seguramente tendrán més d'un cara dura que vendrá a ofrecerles los servicios del delegado de protección de datos. Claro, lo primero es saber si la meva empresa necessita delegat de protecció de dades. Perquè no totes les entitats necessiten delegats de protecció de dades.
En el reglament europeu les necessiten només les que traten dades, categories especials de dades a gran escala. Estem parlant de dades de salut, ideologia, religió, creences, dades genètiques, vida sexual, orientació sexual o dades biomètriques. Si jo tracte milers i milers de dades d'aquesta classe en la meva empresa, necessita delegat de protecció de dades. Si no, legalment encara no. 1. 2. Si tinc sistemes de vigilància a gran escala. És a dir, si jo soc un Carrefour que té 25 càmeres que controlen a tot el món que entra per allí, necessito un delegat de protecció de dades perquè la norma ho diu. I també si faig analítica de la personalitat. Per exemple, tinc una empresa de màrqueting que es dedica a analitzar, en el cas de milers de persones, quines són les coses que prefereixen. Si no estic en cap d'aquests 3 supòsits, m'hauré d'esperar a que l'Autoritat Espanyola de Protecció de Dades i la llei espanyola que s'està desenvolupant afegisca casos en els que podria ser obligatori. Per exemple, en el futur s'està pensant que serà obligatori en qui tinga centres escolars. I no s'ha definit què és un centre escolar. Però potser resulta que si tinc una escoleta, una guarderia, m'obliguen a tindre una persona que m'ajude. Tindre delegat de protecció de dades no vol dir tindre delegat a temps complet. No vol dir que tinc que contractar a una persona 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Vol dir que necessito una assistència. Si sóc una multinacional, necessitaré una persona dedicada, si no 2 o 3. Però inclús estant en aquests casos, si sóc una PIME, potser necessito una ajuda contratada externa que m'ajuda quan tinc necessitat. Per tant, ningú me diu que això tingui que ser un cost excessiu. Lo que a través del procediment, veuran, en la llei que s'està tramitant espanyola jo he tingut l'oportunitat de comparèixer en el Parlament i de fer suggeriments, jo i molta altra gent. Una de les coses que hem suggerit és que en el règim sancionador en Espanya, si l'empresa ha fet una despesa, no per tindre un delegat, sinó per assegurar-se de que un assessor l'ajuda a fer les coses i segueix les recomanacions d'un assessor, com a mínim que no se la sancione, que se li puga descarregar de responsabilitat. És a dir, si arriba un moment en el que jo això no puc, he contractat una persona i aquesta persona ha de ser professional i a més a mi que m'aprofite quan si tinc una inspecció per a que l'inspector vinga i veja que jo he procurat fer les coses, que un error el té qualsevol. Però no me multe, senyor inspector, parlant en plata. Ojo també perquè van a aparèixer moltes empreses que van a dir-los que necessiten un delegat de protecció de dades. I després la guinda la posaran un conjunt d'empreses que es diran que no se preocupen, que això és gratis. Que vostès van a firmar un paperet d'acord amb el qual els fons per a la formació dels empleats els pagaran a aquesta empresa que els oferirà el servei gratis. Això és un frau de subvencions. En el cas de que la Inspecció de Treball tingui constància d'això, obliga a la devolució de la subvenció i posa una multa. I en aquests moments n'hi ha molt seriosos esforços de l'Autoritat de Protecció de Dades en la Fiscalia General de l'Estat per a perseguir com a delicte aquest tipus de conductes. Estem parlant de que diners que tindrien que anar-se'n a la formació es camuflen per pagar assessorament. Estem parlant, per tant, que els impostos dels espanyols es desvien per a finalitats que no toquen. Això ha prosperat. És un negoci floreciente, dicho en castellano, i a més, la major part de les empreses que estan oferint aquesta classe de serveis venen en un copy-paste. Venen en uns formularis predefinits, en tot dia de copiar-pegar, no presten cap assessorament realment i en alguns casos fan firmar un contracte en virtut del qual cada any els fons de formació se'ls emportaran ells per fer auditories. Ajuden a complir protecció de dades? En la meva experiència, no. De fet, els dona igual. El que volen és emportar-se 420 euros mínim. N'hi ha un frau, que és el quasi, que és el mateix però me pague 50 euros. I així pareix que m'has pagat alguna cosa per la consultoria. Però bueno, vostès són lliures. La meva obligació és informar-los de que això existeix. Quines obligacions tenim? Totes aquestes, que vostès veuen. Podíem passar totes les transparències o quedar-nos així, però tot i que això parega molt llarg, no ho és tant. El primer que es diuen, si vull tractar dades, he de saber si puc o no puc tractar dades. Veuran. On està el repaginar aquí? Aquí. Si vol. He de dir-los que el paper ja el tenen. És a dir, que se'l poden emportar a casa. Si no li fan cas al paper, a lo millor patixen menys. S'entén tot el que dic? Perquè poden interrompir-me com vulguin,
Veuran, en el fons, el que anem a parlar ara, el que diu el reglament és acompanya tot el que té que veure amb que tu tractes dades amb el compliment normatiu. Comencem per una cosa bàsica. Una dada de caràcter personal és qualsevol informació relativa a una persona identificada o identificable. Ja m'entendran. El meu nom i cognoms és una dada. En el moment en què jo entro en relació amb vostès per a que em facin una factura, ja tenen les meves dades personals bàsiques. Nom, cognom, normalment DNI, adreça, tenen el que necessiten per a facturar. Però a més, qualsevol dada que tenen en el seu sistema que relaciona amb mi, sol comprar això, és client habitual de, vol que si li servisquen els productes a l'estall, els divendres, tot això, en el moment en què té una relació amb mi, es converteix en dada. A partir d'aquest moment ja sabem que tenim que aplicar la norma, perquè ja tenim dades d'algú. A més, hi ha sistemes, com per exemple els de videovigilància, que estan tractant dades. No estem en Xina. Vostès saben que en Xina les videocàmeres estan dissenyant-les per a que siguin d'alta definició, es creuen en la base de dades de la policia i vagin registrant en temps real on està qualsevol xino en qualsevol moment. A vostès i a mi, com tots els xinos, per una qüestió racial i de percepció, ens pareixen iguals, però a ells no. Ells saben quin xino és qui i el tenen sempre controlat. Nosaltres no tenim aquesta tecnologia instal·lada, però sí que tenim la capacitat de vincular aquestes imatges amb una persona. Per exemple, hem decidit que hi ha un treballador que, tot i que curiós, jo et juraria que està arribant tots els dies tard i la seva fitxa poso que ha arribat a hora. Estarà arribant a hora o li estarà fitxant algú? Me'n vaig a la càmera, veig la porta de l'entrada tots els dies a les hores i veig si ha entrat a hora o no està entrant a hora. Aquesta persona que no té els seus noms i cognoms en la imatge, per a mi és identificable. A partir d'aquest moment tinc que aplicar la norma de protecció de dades. Entenen què vull dir? Per tant, en aquest tipus de casos jo ja sé que tinc que aplicar aquest reglament. I a partir d'ací, tot el que van a veure vostès acompanya a aquest reglament. De fet, m'he votat l'ordre en una cosa, perdonen, però què passa? El primer és, jo no conec a la persona que tinc d'enfront i vaig a tractar les seues dades, o ella les meues. En aquest món, el primer que farem és parlar, no? M'informarà. Vaig a tractar les seues dades. Me tindrà que dir que va a tractar-les per a que jo ho sàpiga. I a partir d'ahí entrarem en esta segona fase. Per què tracta les meves dades? Val? Pues les pot tractar per qualsevol de les causes que venen així en esta pantalla que tenen vostès. Normalment, en l'àmbit mercantil, hi ha un contracte de compra-venta o un contracte de prestació de serveis. És a dir, quan ve el fontaner a casa a reparar-me les coses, porta un butlletí, un albarán, on me fa el primer pressupost, veritat? Suposadament ahir ja està replegant dades per a prestar-me un servei i vindrà una informació de la que parlarem. Però per quina raó tracta les dades? Perquè jo li dono permís? No, perquè m'està prestant un servei. Perquè hi ha un contracte. Perquè si no fos a la base legal, vindria, jo li diria, sí, tracta les meves dades, me faria el servei, li diria, ja te pagaré, i després li diria, lleva les dades. Perquè com era consentimiento y era libre, ahora quiero que las quites. No, jo tinc les seues dades no perquè vostè m'hagi de dir que sí a tractar les dades. Jo tinc les seues dades perquè li està prestant un servei. No sé si me van seguint. A voltes aquestes dades sí que les tinc perquè hi ha consentiment. Per exemple, aquest mateix fontaner me dirà, però jo tinc una tenda de, no sols faig de fontaner, sinó que venc accessoris. Venc griferia, banys... Vostè vol que li enviï informació d'ofertes per si volguera fer-se una reforma? La publicitat sí que demana el consentiment. I en aquest cas tindrà que marcar-me la creueta de he dit que sí. No sé si me van... En altres ocasions resulta que jo tracte les dades perquè una llei m'obliga. Com és això? Cada volta que li notifique a Hisenda la detracció d'IRPF dels treballadors. No, ni el treballador vol, ni jo vull. Ningú volem en realitat relacionar-nos amb Hisenda. Però la llei diu que a Hisenda li hem de donar aquestes dades. I si tinc una tenda d'estes que estan proliferant ara que tenen un nom superxulo, en anglès, és curiós, a les tendes, no vull ofendre-los si vostès tenen un negoci d'aquesta classe, però és xocant. Antes se dia en casa d'empello, ara es diu cash converter. Val? Mola més. Cash converter mola més que casa d'empenyos. Però en els cash converters no és inusual que es passe la policia per a verificar possibles delictes de receptació.
I per a determinats productes que se compren el cash converter hi ha que tindre una relació que obliga la llei. Per tant, quan la policia es passa per el cash converter i demana dades de clients, està exercint una funció prevista en la llei. I en aquest cas el tractament de dades, tu m'has venut or? Sí. Si m'has venut or, tens que estar en aquesta llista. Perquè vull jo o vols tu? No, perquè ho diu una llei. Ens segueixen? Bueno, doncs, aquest tipus de coses després va a la informació legal, com veurem, però vull que entenguin que podem tractar dades de moltes maneres. Inclús n'hi ha una, que ara s'aplicarà més, que és l'interès legítim. Jo he comprat, no he pagat, li vaig donar un domicili fals i ella em busca, a veure si me troba perquè vol cobrar. Interès legítim. M'ha de demanar permís? No. Per què no? Perquè evidentment quin interès més legítim hi ha que cobrar quan jo li dic diners. Però el problema d'això és que ja que a voltes, quan estem en aquest tipus de territoris, aquestes coses són les que ja a voltes, si el meu negoci és molt complicat, demanen algun tipus d'assessorament si el meu negoci insistís que és molt complicat per a determinar-lo. Sí. Sí, perquè pel pressupost venen noms i cognoms. Efectivament. El que ara no ve de manera expressa en el reglament del COM, però sí que ara veurem el que diu l'agència. I sí que la tradició, perquè venia en la llei orgànica, és que quan recull dades tinc que informar abans de recollir dades. Per tant, quina és la manera més pràctica? Que estigui en el propi document en el que estic. Això és com tot en la vida. Això és com tot en la vida. Això és com tot en la vida. És a dir, una cosa és el que diu la norma i l'altra serà la realitat pràctica. El que diu la norma és que el més recomanable és, de la mateixa manera que des del punt de vista de la protecció dels drets del consumidor, abans de contratar una cosa que s'ha de pressupostar, jo he de donar un pressupost i me l'han d'acceptar, hauria d'aprofitar aquesta obligació, entre cometes, de drets dels consumidors que ja tinc, per a que en aquesta fulla de pressupost estiguera tota la informativa que acreditara que jo estic complint en protecció de dades. Les maneres són 1000, val? Perquè res impedeix, si n'hi ha tecnologia ara, que si és una atenció telefònica tu graves la crida. Val? Sí, no, ja ho sé. O per exemple, si tinc... És molt divertit, em fa gràcia, jo el t'escric d'amics, parla en sèrio, són advocats, jo sé que estan ells, com a molt els ajuda la seva dona, però tu crides i sona un missatge que diu: ha contactado usted con la empresa no sé qué, si quiere que la atienda administración marque 1, si quiere que la atienda el no sé qué marque 2, si no espere marque 3. Tu dius, però si no veig un telèfon i eres tu. Però en la mesura en què aquestes centraletes són administrables, i per avorrit que siga, és un lloc on tu pots dir: si vostè va entrar en contacte amb la nostra empresa que va tractarem les seues dades, l'informem que, pam. Bueno, si tu pots més o menys acreditar que això ho tenies implementat i que ja estàs informat. El consentiment express i escrit és una cosa diferent de la informativa. La informativa tu la pots fer com vulguis, de manera que, de tota manera, aquesta informació, a més, si tu la tens, per exemple, hi ha 3 estratègies possibles. Nosaltres ja estem manejant-nos perquè tenim una web. Val? Aquesta informació la tenim penjada sempre en web. Informació de privacitat per als nostres clients. I potser li podem enviar aquesta informació en un enllaç al WhatsApp. És a dir, solucions concretes en un context com este podríem estar-nos diversos dies perquè n'hi ha diverses persones, però se poden buscar maneres intel·ligents de fer les coses. Només hi ha que conèixer bé el negoci i veure en quin moment se pot fer això. Perquè ara diuen que ho han simplificat, però no és de veres. Ara me demanen que informe més. Per començar, jo informaré, que m'he passat una diapositiva, de per a què vaig a gastar les dades. Esta part és senzilla. A més, el que en diuen és oblidem-nos de textos legals complicadíssims, ¿se'n recordeu d'allò de conforme a dispuesto en el artículo 5 de la Ley Orgánica 15/99 de 13 de diciembre de protección de los datos de carácter personal, le informo que sus datos serán objeto de tratamiento para las siguientes finalidades? Honestament, la major part d'empreses d'internet que tracten les nostres dades podrien resumir les seves polítiques de privacitat bàsicament en 2. El nostre servei és gratuït perquè gastem les teues dades. Les anem a utilitzar per a fer anàlisi de màrqueting amb la finalitat d'editar-te publicitat,
de vendre estudis de mercat a terceres companyies i en els casos en els que tal, de cedir les teues dades als nostres col·laboradors. Se acabó la política de privacitat. Les coses són més fàcils d'explicar de lo que pareix. Per tant, si jo tinc una fontaneria, la finalitat és, puc traduir lo de los fines del tratamiento, polítiques de privacitat. Per a què, anem a parlar en valencià, perquè us entenguem en valencià del carrer, per a què vaig a tractar les teues dades? S'entén, no? Esta part s'entén? La pregunta s'entén? Vaig a tractar les teues dades per a prestar-te serveis de fontaneria consistents en l'elaboració d'un pressupost, l'execució d'un projecte de fontaneria i la venda de productes relacionats amb la fontaneria. S'entén? M'ha costat molt? No sé. No? Primer hauré de dir qui soc. Nom, empresa, CIF. Dades de contacte del delegat. Pues segurament no en tindré. Cap problema. Interessos legítims. En la major part dels casos no tindreu interessos legítims, però podria ser que estigueu enviant informació publicitària, que és mercadotècnia directa, que sí que és un interès legítim. Diríeu, el meu interès legítim és fer publicitat. Següent. Si vaig a transferir les dades a un tercer país, això no passa habitualment, però ojo, perquè podria passar quan tingueu... No, jo sabia que esta xerrada anava a ser contundent. Quedan 5 minutos, Ricardo. Pues tendrem que allargar-nos un poquet. ¿Te avisa el 56? ¿Sí? ¿Esteu bé? Després no digáis que esto... Ara pots dir per aquí que era una conferència rompedora. Ja? Retornem? Sí? I també pots contar a l'arribar a casa que t'han donat una xerrada per a caure de tos. Literalment. Jo ho contaré. Veureu, sí que és important quan contrateu a una tercera companyia, per exemple, és molt usual que els nostres proveïdors de disseny de pàgines web, en perdó, no s'entenen de la missa a la meitat. Lo habitual és que un dissenyador de pàgina web compre el domini nostre al seu nom. Ojo en això. No és protecció de dades, però no és inusual. És a dir, escolta, jo t'he pagat perquè poses una pàgina web, si tu has registrat el domini, el registres al meu nom, perquè després no el vas a facturar. No pot ser que jo vaig a buscar després la meva companyia, veig al juís qui és el propietari d'aquest domini i resulta que sigues tu. Jo t'he pagat per a que me'l registres, no per a que te'l poses al teu nom. Normalment se tractaran dades en la web que ens dissenyen sempre que n'hi hagi una caixeta d'estes de contacto. I en seguida diu, escribe aquí i posa una caixeta de nombre, apellidos, no sé què i tal, i estem tractant dades. Bé, molts d'aquests dissenyadors no tenen servidors, contraten a un tercer. Quin tercer és? Tracta dades en Espanya, en Europa i en un altre país? Avui no ens dona temps per entrar en un detall en això, però totes aquestes relacions amb tercers que tracten dades demanen un contracte de confidencialitat. Es diu contracte d'encarregar del tractament. Abans era contrato de l'artículo 12 de la LOPD, ara és contrato de l'artículo 28. I tens que tindre previstes tant les contractacions com les subcontractacions. Així que el meu proveïdor de serveis webs, especialment si n'hi ha una cosa d'estes, le diré, ¿y con quién estás contratando? I és un tercer país? És un país distint dels països de l'espai econòmic europeu? I si és un tercer país, és un país autoritzat o no? Perquè no tots els països són bons. Xina no és un bon país per aquestes coses, per raons evidents, a part de per ser Xina. Val? Si Estats Units, si l'empresa ha signat un conveni que es diu Privacy Shield, o si països com Uruguai o com Colòmbia, perquè tenen autorització de la Comissió Europea. Un país tercer que està autoritzat és Andorra, curiosament. Val? Però, què me diuen? Si els països si les dades del teu client van anar a un tercer país, hauries d'informar-lo. És a dir, tenim signat un contracte de cloud computing amb una tercera empresa, amb Amazon, i li informem que els seus països, les seves dades conforme Privacy Shield, estaran emmagatzemades en Estats Units. Jo no m'ho he inventat, ho diuen ells. La seva identitat ja hem parlat. Destinatarios o categories de destinatarios. Tercers als quals les dades se'ls podia passar. Tornem al cas del fontanero.
El fontaner, quan contracta els seus treballadors, es dirà que les seues dades seran cedides a Hisenda, Seguretat Social, com a mínim, i al banc, a través del qual li paga la nòmina. El fontaner als seus clients, a no ser que tingui un TPV virtual i traga els pagaments fora, normalment tindrà una domiciliació bancària per a facturar i li tindrà que cedir les dades al seu banc. I per tant, als seus clients li dirà: qui contracta amb mi domiciliant el pagament, sàpiga que cedirem les seues dades, per exemple, al Banc de Santander. És molt fàcil. És a dir, tornem a la manera en cristià d'explicar això. Qui ens presta serveis en els quals tractem les teues dades? Doncs mira, tenim que portar-los fora. O amb qui compartim les teues dades? Pensem, per exemple, que n'hi ha un prestador de serveis, que seria un destinatari de les dades, en les empreses d'internet, que és l'operador logístic. Naranjas Lola no enviava a ella, no posava en una furgoneta les taronges. En Segur, exactament en Segur, a més. Val? Per tant, Naranjas Lola li dirà als seus clients: nosaltres tenim la col·laboració de Segur per enviar-te no sé què. De manera que, a més, ho has de saber. És que si no li donen les teues dades a Segur, no tens taronges. És a dir, no estem amagant res raro, estem contant-ho. Pues si te van a poder enviar correus i vas a tractar les dades, tindries que tindre una informativa molt bàsica. Jo soc l'empresa tal. Quan t'envien correus, te'ls envien a través d'un caixetí de diàleg o simplement punxen una adreça de correu i els vota el teu correu? No, un diàleg. És a dir, tenen nom... Però perquè ens entenguem, tornem a lo mateix. Suposi tu, jo estic recollint, ells no veuen la meva adreça, veuen una pàgina on posen nom, cognoms, enviar tu consulta. Això vol dir que sí que estic tractant dades, perquè les dades s'emmagatzemen en el servidor de la web per a generar el missatge que a mi m'arriba. He de tindre aquesta informativa. Tot el que toque. ¿Vale? Tot el que toque, que ja és cas per cas, clar. Però jo vos estic dient el màxim de lo que hi ha que posar. No vol dir que hi hagi que posar tot. Hi ha que posar de lo que així està, lo que s'ajusta. Per exemple, en el teu cas, quan t'arriben aquests correus, tu pots prendre diverses decisions. La primera, que conservaràs les dades només per a contestar. En la teua informació sobre el plazo de conservación de los datos, posaries: ¿cuánto tiempo conservamos tus datos? Tus datos solo los vamos a usar para contestar a tu petición, los borraremos después. Ja has contestat, ja tens la informativa. Comptes el que fas. M'entens el que vull dir-te? Una altra persona diria: no, les dades dels nostres clients, per exemple, si jo fos un odontòleg, diria que les teues dades les vaig a conservar mentre sigues client i un termini màxim de 5 anys després de que acabi la nostra relació. I això cada vegada que conteste tindria que afegir el correu en alguna part. Lo raonable és que estiguera en la informació que n'hi ha en la web antes de donar-li a acceptar i després un simple hiperenllaç en el correu on sempre poguera ser consultat. Aquesta és la forma més simple. Perquè se suposa que tu primer informes i després reculls les dades. No reculls les dades i després informes. Això té un pas, té una seguida. Val? També hi ha que informar-los de... ¿Hasta qué punto sería sancionable o estarías infringido? O sea, si tú ya preparas la cláusula en la web, en la política de factures, en la firma del mail, lleguen quins són els tercers prestadors de serveis als servicis, que serà l'assessoria, serà lo que siga. Serà el banc, serà Lo que siga. I si te'n votes un, o demà tinc un altre banc o tinc una altra empresa de transport. Tu tens que actualitzar les polítiques de privacitat cada volta que n'hi ha una novetat. Això és un esforç continu, això és un cicle de millora contínua. Clar. Una opció seria ficar-li un botó en política de privacitat i ficar-lo tot. Sí, però ara lo que canvia és que ara te diuen, ven diapositives de després, lo que diuen és que té que haver una informació molt fàcilment visible en primera capa i després la completa accessible. Val? No pot ser això d'una simple enllacet. Això ja s'ha acabat. En la primera ullada, el client ha de saber que vas a tractar les dades i després poder veure el detall. No pot ser que només n'hi hagi que hi ha un enllacet que posa polítiques de privacitat. De la mateixa manera que si tu n'hi ha coses que són obligatòries i altres coses que ell pot escollir, no és el cas d'una secció de contacte, té que poder marcar sí de manera expressa en les coses que vol.
que no seria este cas. Però tu imagina't que ara tu estem parlant d'un entorn de comerç electrònic en el que me compren. No li demane permís per tractar les dades bàsiques relacionades amb la compra, però per a altres coses afegides, enviar-li publicitat addicional, enviar-li ofertes o descomptes, doncs a lo millor sí que posa el caixetí express perquè digui que sí o que no. Vale, en el teu cas és molt bàsic, és simplement el correu. Ara estem obligats, a més... Sí. Es obligatorio, viene después, explicarle cuáles son sus derechos. Y uno de los derechos es darse de baja. Del mismo modo que ahora es obligatorio poner expresamente cuál es la autoridad de control. Es decir, si quieres presentar una reclamación, la autoridad competente es la Agencia Española de Protección de Datos. Eso ahora hay que ponerlo. I és normal que quan digues te done de baixa, que me vull donar de baixa, t'envien un altre correu dient és que torna a posar el teu DNI i tot? Anem a veure, això és una qüestió que pot tindre la seva explicació en determinats casos. I és que quan sempre n'hi ha patologies i sempre n'hi ha problemes, però el normal quan algú exerceix un dret, accés, rectificació, cancel·lació, oposició al tractament, portabilitat, vull emportar-me les meves dades, o qualsevol d'estos drets, lo normal és que només pugui exercir-los la persona que és titular del dret. Per tant, tu tens que tindre algo que l'identifique. Si jo m'he registrat en tu, en el meu correu electrònic, i t'he comprat coses en el meu correu electrònic i jo t'ho demane des del meu correu electrònic, tu ja tens una dada que m'identifica. No m'hauries de demanar més. Però si no, has de verificar la meva identitat, perquè potser no t'ho estic demanant jo, t'ho està demanant Maria Ángeles. Val? Tu imagina't que és, perdoneu la vulgaritat de l'exemple, i més ara que s'està gravant, però té igual, imagina't que és, jo que sé, una sex shop online, i estic en un procés de divorç, i vull fer-li la punyeta a la meva parella, que sé que compra una sex shop, y me faig passar per ella i li dic, dame el historial de compras, ejerzo mi derecho de acceso, y me donen tota esa llista, y me plante y le dic, mira, sé todos los juguetitos que te comprabas, si nos vamos a un contencioso, el señor juez lo va a ver, él y los que estén por allí, a coaccionar. Home, lo normal és que tu agarres i digues qui és el que m'està demanant aquesta informació. M'entens el que vull dir-te? I lo normal és que se demane que s'adjunte una còpia de document, per exemple, una còpia del DNI. No, és que el que ens ha enterat en el reglament és totes les voltes que li havien donat a acceptar coses sense saber que li estan donant a acceptar coses. No, això s'ha fet directe. Saps? Però bueno. A l'obrir el compte i ell sense avisar-me, suposo jo. No, estaria allí, en lletra xocoteta, però estaria. Si era un compte, segur. Mireu, la informació és per capes. I jo la teniu en la transparència i després us ensenyaré unes coses. Com se fa? Queda molt poquet i, per tant, no sé si anem a poder tot, però anem a assenyalar algunes coses. Mireu, com està la transparència, jo vaig a fer una cosa que podria ser més pràctica, i és que me vaig a passar aquí, que està la llista. Val, després tot això ho veureu, perquè el temps ens apreta, però vos importa si m'allargo un poquet? Val. Aneu enviant whatsapps a casa, digueu que avui soparem tard. No, ara en sèrio. Veureu, una de les coses que ens demanen, ara que ja hem vist, el més important, el més visible és el de la informació i el consentiment. Però el que ens demanen d'alguna manera és que siguem, en anglès li diuen accountability, i així sentireu parlar de responsabilitat proactiva. El que ens demanen és, mira, hi ha una sèrie de coses que te vaig a demanar que tu tingues, per exemple, un registre d'activitats del tractament, que teniu un exemple en les diapositives, és a dir, la llista, les coses que faig, tractant dades, i que m'assegure quan compre un software que complixen les necessitats que vaig a tindre en protecció de dades. Vosaltres no vos afecta molt, però sí que li pot afectar que algunes de les coses que faig jo les dissenye pensant en fer-les bé. Ara trataré d'explicar-me, de centrar-ho. Però diguem-ne que el que me demanen és que jo siga responsable, que faça lo possible per complir la norma. Me demanen que siga alemà, perquè mos entenguem. És a dir, jo soc d'ací. Soc d'ací, vol dir soc espanyol, italià, portuguès. Vol dir que jo he crescut en una cultura
on ser responsable significa, o sentir-se responsable significa bàsicament ser conscient de qui ho ha infringit les normes exclusivament si el pillen. I això és el concepte de responsabilitat que tenim o teníem en este país. Jo procuraré no infringir, però si infringís, mentre no me pillen, miramos para otro lado. La cultura luterana dels alemans, dels anglesos, de tots aquests països, és que tu eres responsable des del moment en el que no poses mitjos per a complir les coses. Val? Què vol dir? Vol dir que jo, quan agarro el meu negoci, perquè així no hi ha ningú que es dediqui a desenvolupar aplicacions mòbils, veritat, o sí? Bueno, si no mos aprofitaria d'exemple. Però un senyor que es dedica a desenvolupar aplicacions mòbils hauria de fer que el seu software complisca la privacitat. Està obligat. Nosaltres, que estem muntant una tenda, és més difícil verificar aquest principi de responsabilitat proactiva perquè no estem fent coses sofisticades, basades en privacitat. No estem dissenyant pàgines web, no estem dissenyant xarxes socials. Però tenim un espai físic i hem instal·lat un sistema de videovigilància. I a no ser que tinguem un todo a 100 que porta un xino, lo normal és que la pantalla en la que estem vigilant a la gent que estigui allí no estigui orientada al públic i la puga veure qualsevol, si no només jo, que estic ocupant-me de la seguretat. Això vol dir privacitat des del disseny i responsabilitat proactiva. Vol dir que quan jo me monte la meva assessoria fiscal i laboral, me monte els llocs de treball de manera que qualsevol tercer que vinga no puga estar mirant la nòmina de no sé qui. No pot passar, a mi m'ha passat. Jo m'he queixat en una comissaria perquè estava fent-me el DNI mentre en la pantalla del costat veia les dades d'un menor que estava fent-se el DNI. I vaig tardar 2 minuts en fer una queixa només així. Dec ser l'únic raro que fa queixes per això. Però no em pareix de rebut. No sé si m'esteu entenent. Doncs quan me diuen que jo siga proactiu i aplique disseny, me diuen pensa en aquestes coses. I me diuen fes anàlisis de riscos. Tu pensa en el que podria passar i en les mesures per evitar-ho. És a dir, si les meues pantalles on hi ha dades de clients estan visibles per a altres clients, podria passar que a l'eixir de la tenda algú cridarà a Maria Àngels i li dirà a Maria Àngels, collins el teu ex, tu. Hosti, que no s'ha encomanat un Ford nou. Això ha passat, Això ha passat. I ha passat en entitats bancàries. Hosti, tu, el teu ex sí que guanya pasta, que va comprar-se un piso. He de preveure això. He de preveure el meu treballador cotilla o la pantalla que algú està veient. Entonces, jo ja sé quina és la vulnerabilitat. Que si algú veu el que està en pantalla podria cotillejar-ho. Per tant, sé quina és la mesura que adoptaré per evitar, i l'impacte és ixe. Tot el món cotillejarà i la meva empresa quedarà mal. Quina és la mesura? Posar les pantalles de manera que assegurar-me que el treballador quan ix tanca la seva sessió de Windows. Són coses tontes. Però el que me demanen en este reglament és que pensen en aquestes coses. Jo o qui contrate, és igual. Però que algú pense per evitar riscos. I permeten tornar 2 segons a l'exemple del col·le. Saben quin és el risc més seriós si el col·le està publicant una foto on se pot reconèixer un xiquet? El risc més seriós és que un pederasta es planta a la porta del col·legi i s'emporta el xiquet. El risc és molt alt? No. És molt baix. La probabilitat és molt poca. Però l'impacte és demoledor. I això és el que volen que fem. Veure quina és la probabilitat de que alguna cosa passi i quin mal causarà. I això és allò que es parla de l'avaluació de riscos. No vaig a parlar de l'avaluació d'impacte perquè no ens toca aquí, seria molt complicat, però sí que volia acabar fent una xicoteta reflexió final, d'alguna manera recapitulant i acabant parlant de seguretat de les dades. Recapitulant el conjunt d'obligacions que me van a demanar que complisca per a que complisca el reglament són portar un registre d'activitats del tractament. Què és això? Si veuen la pàgina web de l'agència, que ara la veurem, és bàsicament una fulla d'Excel on jo dic, tinc un tractament que es diu clients. El tipus de dades que tracte és estes. La finalitat de les dades per a les que les tracte és estes. Vaig a conservar-los mentre me deguin diners o mentre, d'acord, lo normal en aquests casos és que el Codi de Comerç obliga a conservar les dades 6 anys. Doncs les vaig a conservar conforme al Codi de Comerç 6 anys.
Els ordenadors estan protegits en usuari, són 4 coses que me diuen que tinc que tindre. Això és la paperassa, jo tinc això, me diuen informa, és a dir, informa en la web, informa en cartells, informa en els albarans, informa de la manera que tingues que informar, però informa. Quan les dades es basen en el consentiment, és a dir, la gent ha de dir que sí, que siga una acció explícita, que tu te quedes prova de que han marcat una creu, han rellenat alguna cosa, han marcat una creu i t'han dit que sí. La gent és possible que vulgui exercir els seus drets, que vulgui accedir a les seues dades, que vulgui rectificar-les. Atén-la. Tiene un procediment en virtut de la qual tu atendràs aquestes dades. Si tu tens un tercer que te proveeix de serveis i té que tractar dades, l'exemple del missatger, té que tindre un contracte de confidencialitat amb tu, conforme a aquest reglament. I ha de ser algú confiable. Per exemple, per als que tenen dades en cloud. Resulta que n'hi ha operadors que tenen les dades en cloud que no te diuen res. Assisten. Pero hay altres que de sobte posa una marqueta y diu, señores, yo estoy certificado conforme a la certificación ISO 27018. És a dir, jo tinc un estàndard internacional que t'acredita que des de la perspectiva de la seguretat i la protecció de dades jo soc confiable. És a dir, miren el que ens diuen els proveïdors. Miren que siguin confiables i miren que tinguin aquest tipus de contractes. Per què? Perquè de la mateixa manera que jo tinc obligacions, ell també. Si jo tinc aquest contracte, jo l'estic transferint responsabilitat a ell. És a dir, en el moment en què jo tinc el contracte i el meu proveïdor ho fa mal, a qui multen? Al proveïdor. Si no tinc això, a qui multen? Als dos. Perquè ens entenguem. I a més de tot això, l'últim element, que és un element de sentit comú, és el de la seguretat. Com protegeix jo la informació? Els meus ordenadors, però a més en sentit físic inclús. És a dir, com està organitzat el meu negoci? Tinc dades en paper? I si estan en paper, en quin lloc estan? Estan a l'abast de qualsevol? O estan en un lloc, en un armari protegit que potser dona clau? Quan m'he de desfer d'aquest paper perquè ja no me fa falta, què faig? El tire destruint o sense destruir? M'he comprat, m'he esperat a aquests moments terribles. Vostès saben que només hi ha un moment de l'any on hi ha situacions tràgiques en el Lidl, que és les 2 voltes que posen a la venda la imitació de la Thermomix. Però també n'hi ha un parell de voltes a l'any que també estan d'oferta les destructores en Lidl, a 30 euros. Aprofiten-lo. De totes maneres, una destructora de paper no és una inversió cara. Tinc que tindre una política de destrucció de suports. Per què? Perquè si no destruïsc els papers i acaben en la paperera, algú se'ls pot quedar. Una gran part de les suplantacions d'identitat que s'estan produint en aquest país es passen a partir de la basura. És que vostès no poden donar-se compte, però en sa casa, no en la seva pròpia casa poden estar tirant sense destruir fotocòpia d'un DNI. I és quasi l'únic que necessita per a falsificar una contractació electrònica d'un telèfon mòbil. I n'hi ha molta gent que li han furtat les dades d'aquesta manera. Hasta en casa li convé destruir el paper que tinga dades que permeten suplantar la seva identitat. Pensen, a més d'això, quines són les obligacions dels treballadors? Estic segur que els treballadors saben les seves obligacions? Tenim un bon antivirus? N'hi ha control als ordenadors en usuari i contrasenya? Quina és la contrasenya que gasten vostès en els seus sistemes? La que vaig veure jo en la wifi del Museu de Turín, del Museu Egipci, bàsicament 1, 2, 3, 4, 5, 6? És que funciona, ho provo i funciona, el 1, 2, 3, 4, 5, 6, o una combinació de números que curiosament és de 8 números i es corresponen a la seva data de naixement. És a dir, quina seguretat? Per què s'estic dient? Quines còpies de seguretat faig de la informació? I hi ha una frase molt coneguda en seguretat que diuen els experts, i és que després de l'11 de setembre, en el World Trade Center, en les Torres Gemeles, n'hi ha 2 classes d'empreses. Les que tenien còpies de seguretat i funcionen en 24 hores i les que desaparegueren. És a dir, què perc jo quan perc les dades de la meva empresa? Quines còpies de seguretat tinc? Tot això és el que fa la normativa de protecció de dades i m'ajuda a que el meu compliment sigui àgil. De tota manera, estos senyors tenen eines. Tenen una eina per a pimes que es diu Facilita. No apareix? No, tampoc. Espereu un segon. A lo millor ara sí. Si jo tanque...
No apareix. Això és que el sistema està de doble pantalla. Bueno, estic... Estos senyors, és de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, ara aepd.es, perquè ja s'han fet en el domini de l'Associació de Publicistes no sé què, que antes no el tenien, aepd.es o hpd.es, tenen eines que com facilita per a que verifiquem com complir el reglament. I a més, si avui la pàgina decideix anar perquè l'acaben de canviar i hi ha dies que no va, tenen un conjunt de guies, avui no va tampoc, tenen un conjunt de guies el dia que la pàgina està per anar. Jo és que estic en Firefox, proven en Explorer o en algun altre que a lo millor sí que va. I tenen també eines, que tampoc aniran, exacte, per ajudar-los al compliment i alguns d'estos aspectes. Per tant, a més de lo que jo els he dit, que imagina que és una primera pàtina cultural, poden en tranquil·litat buscar aquestes guies, veure les eines, veure seu en tranquil·litat i després ja prendre les seues decisions. Els he de dir, en la part negativa i antipàtica de tot això, que segurament l'esforç que van a fer l'apreciaran vostès, perquè encara no hi ha una cultura general de privacitat i protecció de dades en la població. Però també us vull dir el que deia un jutge americà quan li pregunten sobre privacitat, en el nostre cas sobre protecció de dades. Ell sempre deia, miren, jo no sé definir què és la privacitat, però els asseguro que un jutge la reconeix només se la troba davant. En això què vull dir? Que aquests temes no són cap problema, ho fa l'esforç, fa la inversió i té la percepció de que total, això era, total per aquí, però si no la fa i té un conflicte, immediatament se n'adona de lo important que era. Si no la fa i li furten les dades, si no la fa i perd les dades, si no la fa i algú el denuncia, perquè a més el risc, i lamento dir-ho, i més en una intervenció que està sent registrada, però dissortadament l'experiència ens demostra que les vulnerabilitats en termes d'acció sancionadora en protecció de dades no deriven mai d'un ciutadà que conscientment exerceix els seus drets de manera militant. Bueno, sí, hi ha un molt conegut, que és un senyor jubilat, que normalment agarra el tren, no és en esta comunitat autònoma, és en Catalunya, però normalment agarra el tren, se n'abaixa en un poble, busca totes les videocàmeres que no estan senyalitzades, s'apunta a l'adreça i presenta una denúncia, perquè ell vol que totes les videocàmeres del món estiguen senyalitzades. Però llevat de casos extrems, és a dir, mira que hi ha obres que mirar, es veu que com a baixar la construcció, aquesta persona ara busca videocàmeres, i lo normal és que no va ser un militant dels drets civils el que presenta la denúncia. La denúncia va presentar-la un treballador deslleial, un treballador acomiadat o un client insatisfet. I ho farà. I per tant, com poden veure, jo he dedicat 30 segons a parlar-los d'aquestes coses, perquè jo crec que això es cau complir-ho des del convenciment de que estem protegint persones i de que estem protegint informació valuosa del nostre negoci. Però el risc major és això. El risc major és no donar-li importància i que un tercer, malintencionat, sabedor d'això, ens posa en una situació incòmoda. I ara, si volen, poden preguntar el que vulguin.